Si vols anar bé, passa-li-te bé. Avui, capítol pràctic. Vale, stop. Cinturó. Craga, aquí dins. Crac, aquí, anclat. Ara. Això, oita. Això està. Hòstia, ho frena! Crac, hòstia. Ara, l'escena que heu vist ara mateix, no ho proveu a casa vostra. I això ho ha fet gent professional, gent que ens dediquem a l'audiovisual arriscat de moment difícil. Atenció, vigilem. Hòstia, calma. I recorda que per passar l'ITB, tots els cinturons han d'estar en bon estat. Cal comprovar l'enclavament i han de quedar bloquejats quan fem una tibada ràpida. Si no passes, passa-la.